Més enllà del fervor del futbol a Menorca, amb l'inici de la Setmana Santa, el líder es va deixar 2 punts a Alcúdia en la seva processó cap a l'ascens. Malgrat tenir bones oportunitats, especialment al primer temps, va ser incapaç d'allargar la seva ratxa de 3 victòries consecutives. Eivissa sumaren 9 punts més que el filial del Mallorca, que va golejar el Binissalem. Al primer minut de joc, Jan Salas havia avançat el conjunt de Gustavo Siviero, que no va trobar posició. Poc abans del descans, una conducció a la contra de Marcos Fernández va acabar amb el segon, després d'una rematada de Julián. Al minut 56, una altra arrencada de Marcos per banda esquerra. La va aprofitar Barquero per fer el tercer. 4 minuts més tard, Jan Salas va completar amb una gran maniobra personal l'exhibició del Mallorca B. Molt equilibrat a Santanyí, on el Platges de Calvià només va poder sumar 1 punt a la seva lluita per entrar al play-off. El porter Samu Carrasco va ser el gran protagonista del primer temps, amb grans intervencions a xuts de Mario i Marco Alarcón. El conjunt de Carlos Martínez és quart amb 50 punts. Un més que el Manacó, que va superar amb problemes el Felanitx. El grup de Nacapellera va liquidar el duel al primer temps. Sastre Mongolàs al minut 17 i Alberto Pareja al 35 mantenen els maracorins a la 5ª plaça. Al camp d'en Mallol, dolorosa derrota del Solla per la mínima contra el Josetense, que deixa els de la Vall penúltims i molt tocats. Tot i que poc o vi va trobar el penalt, un gol d'Artava al minut 60 va condemnar l'equip de Toni Sánchez. Als altres partits de la jornada, el Poblense va golejar per 3-0 l'Arenal. El Constància va superar per la mínima el Collerense i empat a 1 entre Portmany i l'Inter Manacor.